Si el món literari ha creat un personatge que ha sapigut aixecar passions arreu del món, aquests, sens dubte, han estat els vampirs. Ja ens avisà Bram Stoker l'any 1897 amb la seva obra Dràcula des de la seva Irlanda natal. Però el que Hollywood es va encarregar de popularitzar, per un entès amb mites, un vampir no és pas una cosa novedosa o desconeguda. El mite del vampir pot abarcar una infinitat de registres o personalitats, des del clàssic galant i mortífer, passant per l'etern debat del que és ètic, fins al vampir fet a mida pels més adolescents. Però avui m'agradaria recordar aquell vampir que encara no ha sortit a la gran pantalla, aquell gran oblidat per la indústria del cinema. Un vampir que per la desconeixença de tants ja fa anys, o fins i tot segles, que conviu entre nosaltres a la nostra terra. Per això, avui, ens toca viatjar fins a l'Empordà, terra de tramuntana i de vampirs. El comte Estruc. L'any 1212, i després de la batalla de Navas de Tolosa, com a recompensa per la seva lluita i valentia, el rei Pere el Catòlic obsequiava Arnald Estruc amb el títol de comte i el castell de Llers. Però qui en el passat havia estat un home bondadós i clement, havia tornat molt canviat de la guerra. Un cop assolit el comtat i establert en el seu nou castell, el comte ordenava la persecució de tots els pagans i heretges que habitaven a les seves terres per infligir-los un càstig diví. Es diu que les bruixes i heretges que va capturar i condemnar, abans de ser executats, sempre llançaven una maledicció al comte perquè aquest, al morir, mai trobés la pau eterna. Un cop va ser difunt per extrema bellesa, el comte tornà a ressorgir, jove, galant i amb una perversió desmesurada. Es diu que li agradava alimentar-se de la sang de les donzelles més joves. Però sobretot el que més li atreia era conquerir mitjançant galanteries i males arts el cor de les donzelles. Les pitjors llengües afirmaven que a l'embarassar-les, al cap de 9 mesos de gestació, les dones no parien nens o nenes, sinó abominacions que morien a les poques hores d'haver nascut. Però ja fa anys que vam deixar enrere els mites i creences de l'època medieval. En els nostres temps, una llegenda com la del comte Estruc serveix més aviat per intentar infligir terror. És la típica història que expliques acompanyat d'una foguera de camp a la mitjanit. I amb els anys, els nostres ancestres van començar a modular Estruc per Estruga. Potser et sonarà allò que sempre deien els nostres avis, sobretot, no cridis la mala estruga. Però, voleu saber una cosa ben curiosa?
encara no he estat capaç de trobar ni un sol pàrraf que parli de la mort de l'Arnal Estruc. Així que, de nit, quan torneu cap a casa, vigileu, no acabéssiu topant amb la mala estruga. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. I com sempre, deixeu-me recomanar-vos les meves dues primeres novel·les, 13 i Els accessoristes. Són les dues primeres parts de la meva saga, La llegenda de l'insurgent. Les trobeu a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Es diu que sempre no em surt aquest tros, no.